Hola nois i noies, benvinguts un altre dia, una altra setmana, al nostre canal. Continuem amb el mes de les coques. Tercera recepta de coca pel dia d'avui. Avui estarem fent una coca més especial, no tan típica de Sant Joan o de Sant Pere. Avui farem una coca una miqueta més sana. No m'explico més, ja ho veureu. Comencem. I el que necessitarem és, a part de la massa de la coca, que ja vam aprendre a fer-la amb la coca de fruita, massapà rebaixat, que també vam aprendre a fer amb la coca de fruita, una poma golden, 40 grams de panses, un ou per pintar, pinyons i sucre per decorar. I ara que ja tenim la poma tallada, la reservem. Bé, la massa de la coca, no sé si us en recordareu de quan vam fer la coca de fruita, va fer un temps de repòs un cop amassada d'una hora i mitja, després la vam dividir en dos i va fer mitja hora més de repòs i ara és com està. Ha fet ja l'hora i mitja, la mitja hora i ara ja ens ha crescut. I el que farem serà estirar-la. Jo ja tinc preparat el paper de forn i com vam fer amb l'altra coca, doncs l'estirarem també a sobre del paper. L'estirarem amb el rodet, ben ple de farina, i intentarem donar-li forma de coca. I ara que la tenim, la pintarem amb el massapà rebaixat. Repartirem les pomes. Bé, la poma, perquè hem tallat una. Com més us agradi. Repartim també les panses. Pintem els costats amb ou. I la deixarem reposar fins que dobli volum. I ja tenim la nostra coca. Al final ha estat uns 15 minuts al forn. I ja només ens queda menjar-nos-la. Ja veieu que és una coca una miqueta diferent, que en comptes de fruita confitada hem utilitzat la poma i les panses, però també us asseguro que queda força bona. Així que espero que disfruteu molt de la revetlla provant aquesta coca. Bé, nois i noies, i fins aquí la recepta d'avui. Així que ho deixem aquí. Espero que us hagi agradat moltíssim, que l'hagueu provat a fer, evidentment. Si us agrada, doneu-li el dit. Podeu fer-me els comentaris que vulgueu aquí sota. I ens veiem la propera setmana. Cuideu-vos moltíssim. Adeu!